anem a parlar sobre l'expressió oral. Com molts sabreu i alguns descobriran, l'expressió oral és l'habilitat que tenen els éssers humans per a parlar amb la finalitat de comunicar-se. És a dir, són el conjunt de tècniques que marquen les pautes generals en les que es basa la comunicació oral per a que es produïsca amb efectivitat. A continuació, anem a parlar amb una sèrie d'experts que ens comentaran algunes coses sobre els seus components. Hola, estic ací per a parlar-los sobre les diferents tècniques d'expressió oral que podem utilitzar en una aula amb els xiquets. I és que hi ha unes tècniques molt interessants i importants i que ajuden a potenciar la dita expressió oral i que són els següents. Una de les formes per a treballar l'expressió oral en l'aula amb els xiquets i sobretot en estadis inicials és que la mestra descriga constantment tot el que fa a classe, tant el que està fent ella com el que facin els alumnes. En això el que aconseguim és que la mestra pugui treballar l'expressió oral en qualsevol tema que ja s'ha parlat anteriorment o explicat a classe. Una altra de les formes per a treballar-ho és que la mestra li demani a l'alumne que li conti tot el que està fent, ja siga en un taller o en qualsevol altra activitat. O també que la mestra li demani a l'alumne consell sobre com fer una determinada acció que el xiquet ja haya vist amb anterioritat a classe. Altra forma és per a treballar els temps verbals, que la mestra realitzi preguntes com, per exemple, què fem? Què has fet? O què farem després? Bé, doncs, per a treballar el vocabulari de forma motivant i avellidora per als xiquets, la millor manera, sense cap dubte, és per mitjà del joc. També podem treballar per mitjà de la descripció, però ja seria utilitzant diferents làmines on ells haurien de descriure-les. Ja per a finalitzar, una altra de les coses que podem fer és ajuntar els xiquets que vagin més avançats amb els xiquets que vagin menys avançats i així s'ajuden entre ells. Fins així les diferències tècniques per a treballar l'expressió oral amb els xiquets. Adeu i moltes gràcies. La consciència fonològica és la capacitat que tenim per a segmentar i reconèixer aquests segments del llenguatge. Ser capaços d'identificar els sons, és a dir, els fonemes, les síl·labes, les rimes i, per últim, les paraules amb un sentit independent entre si. La consciència fonològica i el seu desenvolupament és important en el xiquet perquè permet al xiquet adquirir l'habilitat d'expressar-se amb més facilitat, d'adquirir una confiança en si mateix i de tindre contacte i conversa amb la resta del món. També facilita la comprensió dels missatges i de tot el voltant que li gira de paraules. A més, treballar la consciència fonològica és un recurs que ens permet també descobrir el procés lectoescriptor. Com podem treballar la consciència fonològica? La consciència fonològica es pot treballar a través de la lectura de contes. Un conte que siga d'un tema interessant i conegut, que a ells li agradi. Una de les parts que podem treballar amb un conte són la divisió o la segmentació en paraules. Les paraules, com podem fer-ho? Agafant una frase senzilla del conte que apareixca en el conte i els xiquets en un paperet han de posar les ratlletes segons el número de paraules que diuen en l'oració. Aleshores, després es farà un recompte final de les ratlletes que han fet en cada paperet per a veure si han trobat totes les paraules que contenia l'oració. Una altra part que es pot treballar també, a més de les paraules, són les síl·labes. Com podem treballar les síl·labes? Amb el vocabulari del conte, podem posar una caixa amb tot el vocabulari i que els xiquets treuen una fitxeta, una parauleta, i en gran grup han de picar la paraula que isca. Després, una altra part que es pot treballar és la rima,
que, a més de treballar la rima, el principal objectiu del rimar és que el xiquet sàpiga què és rimar i coneixa la facilitat que pot tindre a l'hora de rimar unes paraules en altres, que és molt fàcil rimar o que totes les paraules es poden rimar. Un joc que faran en gran grup, per exemple, pot ser el de la pilota, que els xiquets comencen amb una oració. Tinc un vaixell carregat de pots. I li dona la pilota a un altre. I l'altre ha de contestar la mateixa frase, però canviant l'última paraula que rime. També pot dir, tinc un vaixell carregat de gots. I així no. Per últim, podem treballar també els sons i els fonemes amb un joc de cubs. Com es fa això? Els xiquets poden tindre uns cubs que tenen una lletra en cada part del cub. Llancen i formen una paraula amb unes lletres. En aquestes lletres ells han de pensar i descobrir una paraula. Quan la mestra reconega alguna paraula que sigui interessant, ha de dir, vinga, ara anem a fer paraules que comencen amb el mateix so. Així treballaran el so del començament amb diferents paraules. També, si volem un poc més d'interès per part dels xiquets, podem treballar també els seus noms. Els seus noms els podem posar el primer fonema i li podem dir, ara he de pensar i trobar una paraula que siga del mateix fonema, o del mateix so, que comenci pel mateix so. I així els xiquets poden treballar aquesta part. Com a conclusió d'aquesta pràctica, podem dir que ens ha paregut molt interessant perquè ens ha mostrat la importància que té desenvolupar la consciència fonològica dins dels xiquets i també l'hem trobat molt útil perquè ens ha permès descobrir llocs i tècniques per a treballar totes les parts de les habilitats de la consciència fonològica i de la diferenciació de les paraules. Ara vaig explicar com hem de treballar el vocabulari amb els xiquets utilitzant els contes. Com que els contes tenen un vocabulari molt més ampli que els xiquets, hem de triar paraules que siguin senzilles però a la mateixa vegada interessants per als xiquets. Utilitzarem cartellets amb imatges i la paraula que volem explicar. Utilitzarem aquests cartellets abans de llegir l'història. Així pretenem crear interès i fomentar la participació dels xiquets. Demanarem als xiquets, una vegada explicat els cartellets, quan comencem a llegir el conte, que cada vegada que apareguen en la lectura les paraules que hem explicat abans, facin un gest, com tocar-se el cap, levantar la mà, el que ells vulguin. Conta una història en què els animals del planeta estaven molt preocupats perquè el planeta s'havia convertit en un gran desert. Llavors el castor va tindre una idea. Va decidir plantar arbres per a que així vinguera la pluja, però de seguida es van adonar que no podien plantar arbres perquè no tenien aigua per a regar-los. Llavors va tindre una altra idea i va decidir que plantarien aixetes. El castor va pensar que si plantaven arbres la pluja arribaria, però de seguida es van adonar que no tindrien aigua per a regar-los tots. Per això van decidir plantar aixetes. Les aixetes són els aparells per unir l'aigua. Quantes? La paraula que hem treballat avui és aixetes. Les aixetes són els aparells per unir l'aigua. Ara contaré un fragment del conte on apareix la paraula aixetes. El castor va plantar tot d'aixetes. La següent activitat que farem serà pensar una frase on isca la paraula aixeta o aixetes. Com pot ser, quan acabes de rentar-te les mans, has de tancar l'aixeta. Ara tu. Amb la cara de donar moltes aixetes. Molt bé, Sònia. Hola, ara vaig a parlar-vos sobre la comprensió oral. Que com ja sabeu, és aquella capacitat que permet al nen entendre allò que el seu interlocutor li està explicant. Li està informant o li està demanant. La comprensió oral entra en lloc en multitud d'habilitats cognitives que facilitaran al xiquet que entenga el missatge o no. Per una banda, el processament auditiu del llenguatge, que és el que s'encarrega de descodificar els sons i la fonètica que produeix l'emissor,
hi ha per altra banda el processament visual, que és l'encarregat de descodificar elements de tipus ja no verbal que acompanyen al discurs. Bé, una ferramenta fonamental per a treballar la comprensió oral són els contes, ja que els contes ens permet introduir diferents tipus de conceptes molt importants i difícils d'adquirir, com pot ser la temporalitat i els conceptes que implica, l'augment de vocabulari comprensiu, no sé, la comprensió d'adjectius senzills. Bé, el conte ens permet treballar funcions també del llenguatge, especialment les de tipus enunciatiu i interrogatiu, que són, per així dir-ho, les més rellevants en el desenvolupament tant de la comprensió com de l'expressió oral. Bé, ara entraré a explicar algunes tècniques que podem utilitzar per a treballar la comprensió oral. Per una banda, podem utilitzar preguntes predictives. Quan dic preguntes predictives em referís a preguntes amb el que el xiquet aprofiten les dades que tenen per a treure les seues pròpies conclusions. Per exemple, si es pot demanar una predicció final d'un conte, per exemple. Bé, una altra tècnica que utilitzarem són les preguntes obertes, preguntes en les quals els xiquets puguen esplaiar-se un poquet més en les respostes, ja que són, per així dir-ho, un poquet més lliure. Altra tècnica seria fer-los preguntes sobre ells a partir del conte, o també podríem treballar la relació amb altres contes, en la que els nens treballen la memòria i la capacitat per a comparar fets i emocions amb els contes. I ja per a finalitzar, una altra tècnica que podem fer serien les preguntes de reflexió. En això aconseguim treballar la valoració argumentativa i la selecció d'informació d'un text. Bé, fins així la comprensió oral. Moltes gràcies. Després d'haver parlat sobre alguns components de l'expressió oral, ara anem a parlar de com ha sigut el seu tractament al llarg de la història. Antigament era important tindre un bon domini de l'expressió oral, ja que una gran part de la població no sabia escriure i per la qual l'única forma que tenia per a comunicar-se era l'expressió oral. A les escoles, antigament, es centraven més en treballar l'expressió escrita, ja que potser pensaven que l'expressió oral ja venia presa de casa i s'havien de centrar més en ensenyar als alumnes a escriure, que era un procés que tenien menys preparat. Ara parlarem amb l'experta Anna Ortuño, que ens explicarà com es tracta a l'actualitat l'expressió oral a les escoles. Actualment, l'importància de l'expressió oral es pot comprovar veient el currículum oficial, ja que en ell es marquen una sèrie d'objectius a seguir en l'etapa educativa, com per exemple que el llenguatge deu estar considerat com un element principal per analitzar la realitat. El valencià deu ser un element obligatori inclòs en tots els continguts, encara que no siguin lingüístics. Hem de desenvolupar en els xiquets la capacitat comunicativa, amb tot tipus de recursos que facin aquestes activitats atractives i divertides per a ells. L'expressió oral facilita el treball per projectes i amb tallers, i l'ensenyament principalment deu ser lúdic i motivador per a que siga significatiu en els xiquets, i la relació entre l'alumne i el docent deu ser positiva. Després d'haver parlat amb l'experta Anna Ortuño i que ens explicara com es tracta a l'actualitat l'expressió oral, anem a parlar amb Jero Galera, que ens explicarà un poc per què és tan important l'expressió oral. Volia parlar-vos sobre la importància de l'expressió oral. I és que jo trobo interessant 5 punts pels quals em pareix importantíssim treballar l'expressió oral, i són els següents. Quant al punt 1, dir que el simple fet de saber parlar i escoltar és el que ens permet posteriorment saber llegir i escriure. És a dir, l'expressió oral és la base de tot, per així dir-ho, ja que sense això no podem ni llegir, ni escriure,
parlar i escoltar ens permet millorar intel·lectualment. Un exemple molt clar és el treball en grup, que ens permet resoldre conflictes que potser a soles no podríem. I és que per a treballar en grup hem de ser capaços d'escoltar, de poder parlar, de poder raonar i explicar. Si no, no podríem. Quant al punt 3, dir que poder expressar-nos oralment en la vida real és la veritat imprescindible, ja que ho necessitem, per exemple, per a realitzar una entrevista de treball, per a, per exemple, qualsevol visita al metge, per anar a comprar, per a poder realitzar una carrera acadèmica, per a relacionar-nos amb les persones, és a dir, per a tot. Ja passant al punt 4, es pot parlar de que millora el rendiment acadèmic, ja que podem fer diferents hipòtesis de qualsevol tema, contrastar-les amb els adults, crear debats, etc. I ja per a finalitzar, en el que crec jo que és el punt 5, dir que l'expressió oral ajuda a que els xiquets sàpien organitzar el seu pensament i puguen autocorregir-se, ja que la veritat és que són capaços de parlar-se ells mateixos. Bé, fins ací la importància de l'expressió oral. Moltes gràcies i fins a la pròxima. Ara parlarem amb Lídia Cremades, que ens explicarà com aprenem una llengua. Com ja hem vist, el llenguatge oral és molt important en el xiquet. I ara ens centrarem més en l'adquisició del llenguatge. Per què és important centrar-nos en l'adquisició del llenguatge? Perquè si el mestre o el docent entén el procés d'adquisició, podrà facilitar activitats en les que el xiquet treballe i desenvolupe les habilitats bàsiques de la llengua o del llenguatge. Els orígens de l'adquisició del llenguatge no estan molt clars. Hi ha diverses teories que intenten explicar aquest procés, però nosaltres no ens quedem a ninguna. Agafem un punt de vista integrador, és a dir, agafem totes les teories i posem un poquet de cada el que considerem important. Per exemple, apareixen algunes idees que són bastant importants o que s'apropen molt a la definició d'adquisició del llenguatge, com per exemple Chomsky, amb una visió innatista del llenguatge que diu que si el xiquet no estiguera en contacte amb altres i amb la llengua, no adquiriria mai la capacitat de parlar. Un altre punt molt important que diu també Branner, que cal destacar, és que les rutines i les activitats que faciliten la comprensió i la interiorització del vocabulari, perquè si sempre utilitzem unes mateixes paraules per a fer unes activitats o unes rutines, el xiquet acabarà aprenent aquestes paraules i relacionant-les amb aquest context. És a dir, el punt a destacar aquí més important són els formats. Què són els formats? Els formats són rutines i activitats amb les que treballem el vocabulari i amb les que faciliten que el xiquet l'interioritzi. Hi ha dos tipus de formats: activitats conjuntes, d'atenció conjunta i d'acció conjunta. D'atenció conjunta ens faciliten quan el xiquet i l'adult parlen d'alguna cosa, és a dir, adquirir el llenguatge a través de la parla. I d'acció conjunta és el que estem explicant, quan el xiquet fa una sèrie de rutines o activitats amb un vocabulari que s'integra i s'interioritza a través de les rutines. Per últim, cal dir també que el paper de l'adult i del mestre en aquest cas és molt important i va canviant al llarg del temps. Al començament no serà de la mateixa forma que quan estem adquirint ja el llenguatge. És a dir, a més de ser un suport, el mestre ajudarà a la comprensió i a recordar el que els xiquets ja saben. Ha de facilitar sempre situacions de parla en les que els xiquets utilitzen l'expressió oral, i també cal dir que el mestre s'ha de centrar en emetre el missatge d'una forma clara, senzilla, amb un bon to d'entonació, perquè sempre serà el model per als xiquets que han de seguir. És a dir, utilitzar una variació de vocabulari, de lèxic, i ser sempre molt correcte a l'hora d'emetre el missatge.
A continuació anem a parlar sobre els factors que condicionen l'aprenentatge de l'expressió oral. Ara vaig explicar-vos alguns dels factors que condicionen l'aprenentatge de l'expressió oral. Podem trobar dificultats en el llenguatge, ja que un xiquet que té aquestes dificultats no aprèn de la mateixa manera que un altre que no les té. Podem trobar dins d'aquestes les que afecten a l'expressió, com són el trastorn fonètic, que són alteracions en la producció d'algun fonema, normalment sempre s'equivoquen al mateix, com per exemple pronunciar una D en vez d'una R. Després tenim el trastorn fonològic, que és quan els xiquets tenen problemes de discriminació auditiva. L'expressió oral és deficient i els errors fluctuen, per tant és complicat determinar en quina etapa evolutiva s'encontren. Després tenim el trastorn de desenvolupament fonològic. El xiquet està en una etapa evolutiva inferior a la que li correspon. Podríem dir que parla com si fos un xiquet més menut. També està la disglòssia, que és quan el xiquet té alguna anomalia física que li impedeix pronunciar correctament. També està la disàrtria, que és quan tenen una lesió en el sistema nerviós central que altera el control dels músculs. Llavors afecta a la fonètica, l'entonació, el ritme. També tenim la taquifèmia, que és quan parlen de manera ràpida, precipitada i confusa. També està la disfèmia, que és una expressió plena d'interrupcions en la fluïdesa, més col·loquialment coneguda com la tartamudesa. Després tenim la disfònia, que és una alteració de la intensitat del to o del timbre de veu. També tenim el mutisme selectiu, que és quan el xiquet no vol parlar en alguns contextos o amb algunes persones en concret. Després trobem els que afecten a l'expressió i a la comprensió, com el retard del llenguatge, que afecta a la fonologia, el lèxic i a la morfosintaxis. També podem trobar disfàsia, que és quan el llenguatge apareix més tard de lo normal i entonces els xiquets tenen problemes de concordància de gènere i nombre, no conjuguen bé els temps verbals i tenen un llenguatge més pobre. I per últim trobem la fase infantil congènita, que és coneguda com audiomudesa. El xiquet no pot processar el que sent a pesar de que no té ningú problema de sordesa. Quan nosaltres detectem alguna d'aquestes dificultats, és important que l'alumne reba una atenció especialitzada en el moment adequat i que el derivem a un especialista d'audició i llenguatge per tal que faci un diagnòstic més exhaustiu i puguem treballar amb el xiquet de millor forma. Altres factors que afecten a l'adquisició del llenguatge és l'entorn familiar, ja que els xiquets que viuen en un entorn familiar amb un nivell educatiu més ric i amb ingressos més elevats, normalment desenvolupen un vocabulari i unes sintaxis més correctes i riques. Encara que de totes maneres això depèn també del comportament que tinguin els pares amb els xiquets. I per últim, l'últim factor que trobem és l'escola. Abans dels 3 anys, els xiquets normalment desenvolupen el llenguatge amb la família, però a partir dels 3 anys, quan entren a l'escola, els xiquets adquireixen un munt de vocabulari nou. Per tant, el paper dels mestres és molt important, ja que som el punt de referència que tenen del llenguatge. Per tant, és important que parlen correctament, ja que els xiquets els copiaran. Ara, Anna Ortuño ens explicarà, mitjançant un xicotet vídeo, com aprenem una segona llengua. Ara vaig explicar com es produeix l'aprenentatge d'una L2 en els xiquets. Normalment es produeix des del naixement, en un ambient familiar. Els xiquets normalment confonen la llengua que utilitzen normalment amb esta L2 i mesclant les seues característiques, la seva sintaxi i no sàpiguen diferenciar la llengua de la persona a la que estan parlant. Per això s'expressen
en qualsevol llengua sense pensar en el llenguatge de l'altra persona. A mesura que van especialitzant-se en l'ús de les llengües, comencen a diferenciar i a dirigir-se a cada persona correctament en la llengua que aquesta persona li parla. Per això és molt important oferir a aquests xiquets un input molt ric. El docent també té un paper bàsic, ja que els xiquets imitaran totes les actituds que tinga aquest docent, per tant, en quant a la llengua, passarà el mateix. Per això el docent té que oferir als xiquets un input ric i un model de llengua correcte. Abans hem vist alguns dels factors que condicionen l'aprenentatge d'una primera llengua. Doncs bé, ara Jero Galera ens explicarà els factors que condicionen l'aprenentatge d'una segona llengua. Hola, vaig a parlar-vos sobre els factors personals que poden arribar a influenciar l'aprenentatge de l'L2 d'un xiquet. Un dels factors que poden influir en l'aprenentatge de l'L2 és l'edat de l'alumne, ja que després de veure diverses investigacions s'ha demostrat que alguns aspectes de la llengua apresa es fixen millor a unes edats que a d'altres. Per exemple, tots sabem que l'etapa infantil és l'edat adequada per a l'aprenentatge de la fonètica i dels elements supraaccidentals, com l'entonació, l'escriptura, els accents, tot allò. Però, per exemple, els aspectes sintàctics són de millor assimilació en edats més avançades. Un altre dels factors que pot influir és l'aptitud. I és que no totes les persones tenen les mateixes aptituds per aprendre llengües. Està clar, no sé, jo penso que està clar que la intel·ligència té una gran culpa de l'aprenentatge de les llengües, però el que també està clar és que té una gran influència la perspectiva, la motivació, la personalitat, l'actitud, etc. En definitiva, en l'educació infantil és primordial crear un ambient atractiu. Bé, ja passant al següent factor, és la motivació. I està clar que per a motivar els alumnes és imprescindible, per un costat, que l'alumne se senta integrat en l'aula i per un altre que s'usi la llengua que està aprenent en l'adquisició de coneixements que siguin per a ell atractius. Bé, ja per a finalitzar, l'últim factor que pot influir en l'aprenentatge de l'L2 és la personalitat, ja que evidentment diferenciarà molt els alumnes que tinguin una bona autoestima i que siguin de caràcter més extrovertits dels alumnes que s'aclaparen o els creu ansietat l'aprenentatge de llengües. Bé, fins així la influència dels factors personals que poden arribar a influir l'aprenentatge de l'L2. Moltes gràcies i fins... A continuació, us proporcionarem una sèrie de recursos que ens poden servir per a treballar l'expressió oral amb els alumnes. Els poemes són una eina important a l'educació infantil perquè amb ells els alumnes poden treballar el sentit del ritme, la discriminació auditiva, un vocabulari nou, entre altres moltes coses. A l'hora de seleccionar un poema o de crear-ne un per a treballar-lo amb alumnes d'infantils, hem de tenir en compte el següent. El tema. Per tal de captar la seva atenció, és important que els poemes tracten de temes significatius per a ells, com puguen ser els oficis, els animals, les estacions. També hem de tenir en compte la dificultat de comprensió del poema. Hem de pensar en el nivell que tenen els nostres alumnes i el nivell que exigeix el poema que hem escollit. Pensem que aquest poema aniria destinat a alumnes de 4 a 5 anys. Un altre aspecte que devem tenir en compte és la rima. Aquests poemes han de rimar sempre, ja sigui amb una rima sonant, quan les últimes síl·labes del vers acaben en so vocàlic, per exemple, a l'hivern cau molta neu i tots ens diem adeu, o amb una rima consonant, quan
acaben en els mateixos sons vocàlics i consonàntics. Per exemple, les flors fan molt bona olor, omplint tot amb el seu color. També és important el ritme, per a que resulti més atractiu i per a que siga més fàcil memoritzar-lo per a ells. El ritme s'aconsegueix posant l'accent fort sempre a les mateixes síl·labes del vers durant un fragment o durant tot el poema. Hem de pensar també en el nombre de síl·labes que té cada vers del poema. És important que tots tinguin el mateix número de síl·labes i que a més no siguin molt nombroses per tal que els resulti més senzill. En aquest poema que nosaltres hem fet, tots els versos contenen 7 síl·labes. Altres coses que tenim que tindre en compte són la varietat lingüística, el to i els dibuixos. Amb els poemes, els alumnes poden treballar molts aspectes. Poden aprendre vocabulari nou. Amb aquest poema poden aprendre paraules com els bolets, el Nadal. A més, també poden memoritzar-lo. Nosaltres proposem l'activitat de projectar-lo amb una projectora a la pissarra i que tots els alumnes l'hagin de recitar mentre la mestra va tapant algunes paraules amb un cartó que els alumnes hauran de dir de memòria. També podem treballar la fonètica. Per això hem pensat una activitat en la que dividirem els alumnes de classe en 2 grups i cada un grup tindrà que recitar un vers del poema, contestant-li a l'anterior. Per exemple, les flors fan molt bona olor i el grup 2 contestarà, omplint tot amb el seu color. També podem treballar activitats per a que seleccionen entre les paraules que rimen i les que no. Per exemple, nosaltres hem pensat una activitat en la que repartirem a cada alumne 4 estrofes d'un vers escrites en 4 paperets diferents i els alumnes tindrà que recomposar aquests versos per a crear l'estrofa del poema. Seguidament, quan ja tots els alumnes hagin creat la seva estrofa, tindran que buscar amb els altres companys que tinguin les estrofes del poema que els falten, per tal que finalment completem 2 poemes o 3 poemes tots junts. Són imatges de centres d'interès on es pot obtenir informació a través de l'observació. El principal recurs que s'utilitza per a treballar les làmines colorides és la descripció, és a dir, que els xiquets expliquen i utilitzen l'expressió oral per a dir el que estan veient o explicant el que es pot fer en la làmina. A més de treballar l'expressió oral, també es pot treballar la comprensió oral amb les làmines, és a dir, podem treballar el vocabulari o l'explicació de situacions concretes que apareguen en la làmina. El paper del mestre principalment serà de guia o de suport de l'activitat, és a dir, podrà guiar amb preguntes senzilles o podrà també ajudar a la comprensió i la memorització de paraules de vocabulari que els xiquets no tenen clar. La nostra làmina en concret és d'un aniversari i hem elaborat preguntes diferents amb diferents objectius. El principal objectiu o el primer objectiu és el de centrar un poquet l'atenció del xiquet. I què podem fer? Fer preguntes senzilles i generals de la làmina. Per exemple, què és això? O què estem veient? Què estan fent en la làmina? Estan celebrant alguna cosa? En aquest cas és un aniversari. També, a més de l'objectiu de centrar l'atenció, també podem treballar la comprensió oral, com hem dit abans. La comprensió oral també es pot treballar amb vocabulari. El vocabulari el podem deduir de la làmina. Per exemple, en aquest cas, la xiqueta que apareixia de l'aniversari estava amb la seva família. Podem treballar els membres de la família o els elements que apareguen en l'habitació de la làmina. Una altra activitat que es pot fer amb l'objectiu de treballar els números, per exemple, podem fer un vocabulari deduït. Com es fa el vocabulari deduït? És un vocabulari que aparentment no apareix en la làmina, però que sí, a través de la conversa es pot deduir amb els xiquets. Per exemple, els números en aquest cas, que és en els que hem centrat nosaltres. Quantes veles està bufant la xiqueta? Quantes cadires hi ha en la imatge? I així farem que els xiquets compten. També hem elaborat unes preguntes de major esforç o de major dificultat, que poden ser les que necessiten una relació lògico-causal, com per exemple, què menjar faran després del berenar? O què farà la xiqueta si no li agrada el regal? En
activitats senzilles perquè quasi tot són preguntes, però que encara que siguin senzilles no significa que no necessiten una preparació prèvia. El mestre ha de preparar-se l'activitat perquè així s'assegurarà de que els temes que es parlen en l'activitat sempre siguin d'un interès per a ell i per als xiquets. A més de treballar activitats amb l'expressió oral, també podem treballar en la làmina activitats diferents, com pot ser activitats ordenar una història, la seqüenciació d'una història, en aquest cas pot ser d'un aniversari, o fer una petita representació, que sí que s'utilitzaria l'expressió oral, o fer algun dibuix. Per últim, hem considerat important destacar que a més de treballar l'expressió oral, amb aquesta activitat de la làmina colorida, també es pot treballar una altra part indirecta, que és la conducta o les normes de comportament, perquè si es fa en gran grup i és parlar, els xiquets han de respectar el torn. Hola, vaig a parlar-vos sobre les làmines d'anticolorit, que són uns recursos que s'utilitzen en l'educació infantil i que principalment es pot treballar entre altres coses, per exemple la imaginació dels xiquets, ja que poden demanar-los que ens dibuixen o completen la làmina com ells vulguin per a després poder comentar-ho, treballant també així l'expressió oral. Una altra de les coses que es pot treballar en la làmina d'anticolorir és el dibuix, ja que poden demanar-los que pinten la làmina com ells vulguin. També podem treballar el gènere narratiu, ja que se'ls pot demanar que conten una història sobre el que estan veient, o que creuen ells que està passant en la làmina. A més, podem treballar també els temps verbals, demanar-los que expliquen com era abans la làmina i com és ara, i les diferències que existeixen. I bé, en definitiva, les làmines d'anticolorir són un recurs molt complet, la veritat, que poden utilitzar sovint en les nostres aules d'infantil. Són ràpides d'estructurar, senzilles, però també són necessaris d'elaboració prèvia, ja que les preguntes que els anem a realitzar després deuen anar encaminades a la consecució d'uns objectius marcats. I per a concluir, dir també que les làmines, per ser material visual, fan que les classes siguin més atraients, interessants, motivadores, dinàmiques, i en definitiva participatives, aconseguint així una major atenció dels xiquets. I res, fins així les làmines. Hola, estic altra vegada amb vosaltres per a comentar-vos la gran diferència que existeix entre una làmina acolorida i la d'anticolorit. La veritat és que pense que la gran diferència entre ambdós làmines és que la làmina anticolorit poden utilitzar-la en treballs de dibuix i pintura, és a dir, podem completar la làmina al nostre capritx, la veritat. També cal dir que una vegada completada la làmina, sempre es pot fer totes les activitats que es fan amb la làmina acolorida. Per això cal dir que a la làmina anticolorir es poden realitzar moltes més activitats que a la làmina colorida, ja que poden anar completant la làmina com vulguem per a després també poder comentar tot el que hem dibuixat o pintat. I res, fins així la diferència entre la làmina colorida i l'anticolor. Fins la pròxima i gràcies.
voltant del marc teòric del treball en contes en educació infantil, podem dir que aquestes activitats són fonamentals perquè fan que s'establisquen bones relacions entre els mestres, que són qui conten la història, i els xiquets, que són qui la reben. També els contes són un recurs molt útils a l'hora d'ensenyar als xiquets vocabulari i informació nova sobre diversos temes que tracten les històries. Per altra banda, podem dir que aquestes activitats exigeixen molta implicació per part del mestre, ja que deu preparar l'ambient en el que desenvoluparà l'activitat i deu aprendre la història abans de contar-la per poder transmetre-la de forma significativa. El narrador, que és el mestre, deu transmetre entusiasme i fomentar la participació dels alumnes. També podem dir que els contes són un recurs molt útil a l'hora de l'aprenentatge d'una L2 o segona llengua. És molt important que el mestre ponga importància en dos aspectes, com poden ser l'espai, que deu tenir una bona il·luminació, deu ser ampli per a que els xiquets estiguen còmodes, deu tenir llibres a la vista dels xiquets i també una bona decoració. I per altra banda, deu ser una activitat amb una durada i un horari constant. Algunes activitats que podem fer per a millorar la nostra expressió oral a l'hora de contar contes són, per exemple, fer-se un guió i gravar-nos contant el conte durant menys d'un minut. Hi havia una vegada 3 porquets que vivien al bosc i un llop sempre intentava menjar-se'ls. Per evitar-ho, els 3 porquets van decidir fer-se una casa cadascú. El germà xicotet se va fer la casa de palla, el mitjà se la va fer de fusta i el germà més gran se la va fer de rajola. Un dia que el porquet xicotet va eixir en busca de menjar, el llop el va sorprendre, però al porquet xicotet li va donar temps d'aplegar a la seva casa. El llop, a arribar, va bufar i bufar, hasta que la casa va tombar. El porquet va eixir corregent, fins a plegar a la casa del seu germà mitjà. El llop, a arribar, va bufar i bufar, però la casa no va tombar. Va tornar a bufar i bufar, fins que la casa va tombar. Els 2 germans van eixir corrent, fins a arribar a la casa del seu germà major. A l'arribar van tancar totes les portes i totes les finestres per a que el llop no pogués entrar. El llop, a la plegar, va bufar i bufar, però la casa no va tombar. Va tornar a bufar i a bufar, però la casa no va tombar. El llop, de sobte, va veure una ximenea i va pujar per la teulada per entrar per ahí, però el germà major, que era molt llest i ho havia escoltat, va posar en la ximenea uns troncs de cremar per a que el llop no pogués entrar. El llop va entrar per la ximenea i es va cremar el culet. Va eixir corrent pel bosc i cridant, i mai més va tornar a molestar els 3 porquets. I conte contat, conte acabat. Podem practicar també la nostra expressió oral llegint un fragment d'un conte, primer a càmera ràpida, després a càmera lenta i després amb un to normal. La princesa i el pessol. Un jove príncep desitjava casar-se, però amb una princesa de veritat. Havia corregut els 7 mars, escalat totes les muntanyes del món i lluitat amb els més ferotges dracs per a poder trobar una princesa de veres, però no havia tingut èxit. Un jove príncep desitjava casar-se, però amb una princesa de veritat. Havia recorregut els 7 mars, escalat totes les muntanyes del món i lluitat amb els més ferotges dracs per a poder trobar una princesa de veres, però no havia tingut èxit. Un jove príncep desitjava casar-se, però amb una princesa de veritat. Havia recorregut els 7 mars, escalat totes les muntanyes del món i lluitat amb els més ferotges dracs per a poder trobar una princesa de veres, però no havia tingut èxit. Per a practicar la nostra expressió i la nostra dramatització, també podem provar a dramatitzar un conte. A l'estiu, la cigala cantava i cantava. El futur no la preocupava en absolut. Mentrestant, la formiga treballava replegant menjar i la cigala se'n burlava. Un matí, la cigala es despertava amb fred
es moriria de fam. Per tant, va anar a visitar a la formiga i li va demanar que li donara menjar i recet. Però la formiga la va acusar de gandula i d'haver-se burlat d'ella mentre treballava i finalment no la va deixar entrar. A continuació, Míriam Cremades ens explicarà la funció del mestre i la seva importància. Ara parlarem del paper del mestre. El paper del mestre és molt important perquè serà l'encarregat de crear situacions de parla amb els xiquets, de que els xiquets s'expressen oralment, a més de guiar la conversa o l'explicació. També serà sempre el model dels xiquets a l'hora de parlar. I ara veurem dos punts en els que ens centrarem. El primer serà per què el mestre ha de tindre un bon nivell lingüístic i el segon és com s'ha de comportar a l'hora de parlar amb els pares i de tindre contacte amb ells. El mestre, com a model, ha de tindre dues característiques principals. La primera característica és que el mestre ha de manejar i dominar correctament la llengua, és a dir, utilitzar o que siga capaç d'expressar-se amb un lèxic molt ric i variat, a més d'adaptar el llenguatge a les necessitats específiques de cada xiquet. La segona característica és que ha de tindre una habilitat especial per a comunicar-se. Per què? Perquè el mestre és l'encarregat de guiar l'aprenentatge dels xiquets, fer que els xiquets s'expressen i posar situacions d'expressió i, a més, ajudar-los en la mesura que siga possible a que desenvolupen el seu aprenentatge. És, en definitiva, el model per a tots els xiquets de la classe i sempre ha de medir tot el que diu perquè els xiquets intentaran sempre imitar i fer el mateix que ell. Per això és tan important. Una part molt important del mestre és la relació que tinga amb les famílies. La relació que tinga sempre es farà a través d'una entrevista i es farà o bé per a demanar informació del xiquet o per a donar informació. Esta relació sempre ha de dominar el paper del mestre, perquè el mestre és el que ha de conduir la conversa, el que ha de plantejar els objectius i dir el que vol aconseguir amb aquesta entrevista. Sempre ha de plantejar abans, ha de comunicar als pares el temps de duració de la conversa. També ha de referir-se sempre amb un to d'educació, un registre adequat i d'una forma molt cautelosa. A l'hora de demanar informació del xiquet sempre l'hem de fer amb molta cautela i educació per als problemes que puguen posar els pares. Quan aparega algun problema o confrontació entre els pares sempre hem d'actuar amb molta educació i, sobretot, agafar un poquet de marge i no ficar-nos en la baralla. També hem de planificar a l'hora de fer l'entrevista l'espai i el que portarem a l'entrevista. Respecte al que direm, sempre hem de començar sempre dient algun aspecte positiu del xiquet, però quan volem dir algun aspecte negatiu o algun problema, l'hem de dir sempre de forma directa i clara per a que no apareguen malentesos. Altra part molt important és que la part més important que hem de transmetre als pares és que el seu objectiu i el nostre és el mateix, que el xiquet sempre siga el beneficiat de l'entrevista. Sempre que proposem alguna pauta de treball, l'hem de fer de cara als pares com si fos un suggeriment. Hem d'incloure sempre els pares en els nostres plans i si dubten de la nostra forma de treballar, el més important és que expliquem per què i les nostres raons del per què hem de treballar d'esta manera o volem fer alguna cosa d'aquella manera. El més important per a finalitzar és tancar la conversa amb uns objectius comuns per al xiquet i també un compromís per part dels pares i dels mestres per a millorar qualsevol situació del xiquet que es planteja en la reunió. Com a conclusió d'aquesta pràctica, podem dir que ens ha paregut molt interessant tant la part del paper del docent en la classe com amb les famílies. Per què? Perquè en el paper de la classe no sabien l'importància que tenia que el mestre tinguera un bon nivell d'èxit, perquè no sabien encara quin model era tan gran per als xiquets. A més, també ens ha paregut molt divertit gravar les entrevistes dels pares amb les mestres perquè ha sigut
una bona forma de confrontar-nos i poder eixir de situacions incòmodes que mai ens havíem plantejat. Per a nosaltres ha sigut una pràctica molt interessant en el cas en què mai havíem practicat alguna cosa així en la carrera, i és una part molt important del docent perquè, a més de treballar amb els xiquets, també s'ha de treballar amb els pares i hem de saber com comportar-nos amb ells. També farem tallers amb els pares perquè pensem que és molt important que els pares estiguen relacionats amb l'escola. Jo he de vindre? Si pot, sí. És que després del treball i de tot, jo no sé si vaig a poder dir. No és obligatori que vingueu, però és recomanable. Treballar per l'exposició de casa de ningú Jo us proposo que vingueu al primer i si no us agrada o no vingueu, no tornem. No ho sabes. Seguidament parlarem amb uns quants estudiants de la Universitat d'Alacant que han realitzat un taller d'expressió oral per a que ens conten com ha sigut aquesta experiència. En la meva opinió, aquesta assignatura ha tingut molt poquet temps lectiu, ja que pense que tindria que tenir més llargària, perquè el valencià serà un requisit molt important en el nostre futur professional. A pesar d'això, m'ha paregut molt interessant la forma de treballar, els vídeos, el diari multimèdia, perquè fa que treballem tots en grup i a l'hora de parlar en valencià, el que no tinguem molta experiència, resulta més fàcil parlar davant d'una càmera que davant del professor, encara que siga el mateix, que va ser el professor el que examina igualment, però em pareix una forma molt interessant de treballar. Hola, ara vaig a fer-vos una valoració de l'assignatura, per així dir-ho. La veritat és que voldria dir que m'ha paregut genial i molt bona idea l'haver de realitzar un diari multimèdia de tot el que hem anat fent durant tota l'assignatura. M'ha paregut molt bona idea, ja que fent el diari multimèdia ens obliguem a portar l'assignatura al dia i haver de mirar-nos obligatòriament tot el que s'està treballant en l'aula. D'altra banda, la forma de treballar a classe m'ha encantat, ja que en aquesta universitat no estem acostumats a treballar tots els dies de manera grupal i en aquesta assignatura s'ha realitzat de manera grupal, sent tot més pràctic. La veritat és que em pareix un encert. Una altra de les coses que m'ha paregut interessant de l'assignatura és la realització d'un entorn personal d'aprenentatge. Pense que tant el Ligo com el NetBytes són uns recursos que jo no coneixia, la veritat, i que es poden utilitzar per a guardar tot tipus de pàgines de consulta que ens resulten interessants per a nosaltres. I res més, en general, i sense comptar l'altra part de l'assignatura de lectoescriptura, que ha sigut un verdader caos i que en aquesta part de l'assignatura sí que s'ha perdut el temps, perquè ja siga per descontrol del professor o pel que siga, no n'ha après res de res. Bé, doncs, pel que fa a aquesta part de l'expressió oral, m'ha paregut una assignatura superinteressant, on he après moltes coses importants que em serviran sense dubte en el meu futur com a docent, que en veritat és del que es tracta. I res més, fins així la meva valoració personal. Bé, com a conclusió d'aquesta assignatura, puc dir que m'ha agradat perquè ens ha oferit una gran varietat de recursos que jo no coneixia, com les làmines de colorir i d'antiacolorir, els daus de contar històries, que pense que seran molt útils per al meu futur quan estigui en una aula amb alumnes. També pense que hi ha recursos com el Digo i el NetBytes que són molt útils per a estar sempre informat i organitzar la informació d'una forma que després siga molt fàcil de recuperar i de localitzar.
Per una altra banda, a principi de curs anava un poc perduda perquè la forma de treballar tots en grup i amb poques directrius em resultava molt confusa i molt complexa, no sabia per on pegar, però bé, a poc hem anat pillant el ritme i la veritat és que m'ha semblat acertada, ja que ens ha servit per a espavilar-se a nosaltres i organitzar-se entre nosaltres, de manera que al final tot ha sortit bé. També m'ha paregut una bona idea fer el diari multimèdia, ja que amb ell tenim un resum de tot el que hem fet durant tot el curs i, a més, ens ha servit per a reflexionar sobre allò que hem treballat i adonar-nos de la importància que té tots els recursos que ens han oferit al llarg de l'assignatura. En la meva opinió, jo crec que el diari multimèdia ha sigut una gran pràctica que englobava totes les pràctiques. Al començament ens costava un poquet entendre la mecànica i la forma de treballar de fer vídeos, però una vegada es van posar en marxa van descobrir que era un procés molt divertit. Per què? Perquè feien moltes quedades i molts vídeos i no sempre eixien com volien i era molt graciós després veure-nos en els vídeos. A més, crec que no hem tingut cap problema amb els companys o en la forma de treballar o en el grup. També penso que és una forma diferent de treballar i fins i tot de practicar l'oral. Per què? Perquè penso que l'oral és una part molt important del nostre futur docent i no sempre treballem el suficient aquesta part. En definitiva, m'ha agradat molt treballar amb aquest recurs, penso que és molt útil per al nostre futur i que ens servirà per a alguna cosa. Bé, així acaba el nostre programa d'avui dels reporters. Vos espero a tots i a totes en el pròxim programa.